Ja coneixíem la serra d'Énguera, mur de pedra que separa la costera i l'entrada a la Canal de Navarrés. Estem en la frontera del valencià i cada poble segueix la tradició lingüística heretada dels pares. Ja estàvem en l'estiu meteorològic, si és que hi ha hagut primavera, i per tot arreu es deixava veure la sequera que com un càncer devora a poc la vegetació. Una senda en molt bon estat ens va portar a les parts més altes dels tossals des d'on es veia l'alineació dels pobles de la Canal de Navarrés, les llunyanes serres costaneres i tot el dorsal de la Serra Grossa. Ha de ser una serra molt popular entre els corredors, ja que a primera hora ens vam trobar molts d'ells aprofitant les hores en les que la calor encara no s'havia fet asfixiant. Finalment hem arribat al vèrtex en un altiplà amb vistes als dos costats de la serra. Una llarga senda acaba convertint-se en una pista ja entre pins. Per anar al castell hem trencat a la dreta per un tallafocs empinat que talla la pineda. La serra és molt costeruda i afortunadament l'hem fet baixant. Aprofitant l'ombra de la pineda, hem parat per esmorzar i reposar forces. Ja ens quedava poc per al castell, que de sobte ha sorgit per damunt de les copes dels arbres. L'Ajuntament d'Énguera va voler crear un recorregut cultural en la construcció d'una casa a l'estil ibèric. Malauradament, com sol passar als llocs solitaris, els vàndals que no coneixen el respecte pels béns públics ja han trencat les portes i sembla que ningú s'hagi preocupat en reparar els danys. El castell pot considerar-se d'origen musulmà, possiblement construït entre els segles XI i XIII. En aquest moment, Énguera va aconseguir certa rellevància, concretament durant un curt període del segle XII, en el qual va ser capital comarcal d'un regne taifal que abastava fins Dénia, donant-li gran importància a aquesta zona estratègica. La senda, per moments, es transformava en una tortura, més quan eixia de la pineda i ens deixava sota un sol inclement. Els gossets buscaven desesperadament l'ombra. La sequera està fent molt de mal en tota la vegetació. Els pins ja comencen a tindre fulles mortes que anuncien un procés que sols es podria solucionar amb una bona quantitat de pluja. I arribem ací al final del nostre relat i de la ruta. Els gossets s'hi han trobat en la Font de l'Hort un lloc on refrescar el seu cos després d'una carrera boja darrere d'algun animal.